Aquest és el WatchVP Office Vascular de Microlife. En aquest vídeo es mostrarà com es pot programar directament des del dispositiu sense necessitat de fer servir el programa Analyzer. Prenent el botó Mode, es pot observar com les extremitats seleccionades a la imatge del pacient canvien. Si el pacient, igual que la imatge, té el braçalet al braç dret i la turmellera a la cama esquerra, és la programació correcta per a aquesta ocasió. En cas que la imatge no s'assembli a com hem col·locat els manegots al pacient, els podem canviar, com per exemple el braç esquerre i la cama dreta. Addicionalment, també es pot utilitzar com un monitor de pressió arterial normal, cas en què es pot mesurar el braç dret o esquerre o mesurar la diferència de pressió arterial entre ells. Optem per mesurar la diferència de pressió arterial entre els dos braços. Un cop seleccionada l'opció i usant el botó del triangle, escollirem quantes vegades volem que es mesurin. Per defecte són 3, però si es volgués, es podria augmentar fins a 6 mesuraments o reduir el nombre de repeticions a 1 o 2. Seguint les guies mèdiques, serien 3 mesuraments. Es confirma amb el botó Mode i se selecciona el compte enrere, que és el temps d'espera abans d'iniciar el mesurament, i es fa amb el botó del triangle. Aquest compte enrere pot ser de 15 a 300 segons, és a dir, 5 minuts. Per a aquesta demostració, el compte enrere serà de 15 segons. Es confirma amb el botó Mode. Ara es pot seleccionar l'interval de temps entre mesurament i mesurament, que pot ser entre 15 i 300 segons. Se selecciona 60 segons entre mesurament i mesurament, com recomanen les guies mèdiques, i es confirma, novament, amb el botó Mode. Un cop determinats els intervals, se selecciona si es vol detectar si el pacient està tenint una fibril·lació auricular en el moment del mesurament. Es recomana sempre tenir activada aquesta funció AFib en pacients majors de 65 anys. Finalment, hi ha l'opció, en cas que la situació del pacient així ho requereixi, de descartar el primer mesurament en fer la mitjana de les diverses repeticions. Això podria ser útil en pacients que pateixin de la síndrome de la bata blanca. No habilitant aquesta funció, el Vascular calcularà la mitjana basant-se en les repeticions totals que s'hagin fet. Tot i això, cal assenyalar que segons les guies mèdiques és recomanable descartar el primer mesurament, que s'habilitaria canviant a On i confirmant-ho amb el botó Mode. Seguint aquests passos, aquest Vascular ha estat programat per fer 3 mesuraments als dos braços i obtenir la diferència de la pressió arterial entre ells. Iniciant el mesurament, es pot observar un resum dels paràmetres programats i, posteriorment, comença el compte enrere. En cas que es vulgui canviar la programació, es pot començar, novament, prement el botó central d'encendre i apagar, On-Off. Si es volgués mesurar, per exemple, la velocitat de l'ona del pols, se seleccionaria amb Mode el braç i la cama, podent canviar el costat del cos que apareix en pantalla. A continuació, per a la velocitat de l'ona del pols, cal l'alçada del pacient. Amb el botó del triangle es pot augmentar l'alçada i amb el botó M es pot baixar. Si el botó es deixa premut, el canvi d'alçada serà més ràpid. Un cop programat, es confirma amb el botó Mode i amb el botó central s'inicia el mesurament programat. Al mesurament de la velocitat d'ona de pols, hi ha un compte enrere i interval de temps, de 60 segons cadascun. En cas que requereixi començar sense esperar que s'acabi el compte enrere, es pot prémer el botó central i el mesurament començaria. Aquests serien els simples passos a seguir per programar el WatchVP Office Vascular. Si teniu qualsevol dubte, podeu contactar amb el Departament Tècnic de Medical Health and Beauty o directament
amb el vostre distribuïdor a la zona.